Empordà 2030. Jornades sobre el futur de l'Empordà a través dels Objectius de Desenvolupament Sostenible. Sobre el futur del planeta, el país i la comarca sovint se'n parla des de múltiples mirades. N'hi ha una, però, que és de consens universal, que és la dels Objectius de Desenvolupament Sostenible, els ODS. Segons les Nacions Unides, els ODS constitueixen una crida universal a l'acció per posar fi a la pobresa, protegir el planeta i millorar les vides i perspectives de les persones d'arreu del món. L'any 2015, tots els països de les Nacions Unides van aprovar 17 objectius com a part de l'Agenda 2030. On s'estableix aquest pla per assolir aquests objectius en 15 anys. Benvinguts i benvingudes en aquest nou capítol del programa Empordà 2030, una producció de Ràdio Capital de l'Empordà que té la voluntat d'abordar aquests ODS des de la nostra comarca i el seu futur. Concretament, en aquest capítol abordarem les iniciatives de participació activa de les dones en els diversos àmbits de la societat, el fet de combatre els estereotips de gènere i com això pot contribuir a la reducció de la pobresa, la promoció de la salut i la igualtat d'oportunitats i les mesures concretes per fomentar la igualtat des de l'àmbit local. I els ODS que treballarem durant aquest programa seran principalment dos. El número 5, centrat en la igualtat de gènere, i el número 10, enfocat en la reducció d'aquestes desigualtats. Per abordar, però, aquests temes ens visiten veus expertes. Primer de tot, tenim a l'enginyera química, la Maria Àngels Palac. Bon dia. Bon dia. També tenim a l'exdirectora del Festival Portal Blau, la Cristina Torres. Benvinguda. Gràcies. També tenim a la futbolista del Futbol Club L'Estartit, la Míriam Basso. Benvinguda. Bones. I també tenim a la política i exconsellera, la senyora Dolors Bassa. Benvinguda també. Bon dia. I comencem aquest programa amb una primera ronda de preguntes i farem també una mica de debat per abordar tots aquests temes centrats en les dones i també en aquesta igualtat de gènere. Començarem per la senyora Maria Àngels Palac, enginyera química i catedràtica de la Universitat de Girona pel Departament d'Enginyeria Química, Agrària i Tecnologia Agroalimentària. M'agradaria, primer de tot, destacar aquesta carrera que a vegades per una dona és més complicada pel sol fet de ser dona. No sé si en el seu cas ha estat aquest. Vull dir, per ser dona, el fet d'involucrar-se en aquest món de les ciències, en aquest món universitari, que molts cops està regentat per homes. Bé, jo soc química, no soc enginyera química, però sí que estic ara treballant a la universitat en l'àrea d'enginyeria química. Per tant, vaig fer una carrera de ciències, ara estic en l'àmbit tecnològic i no vaig tenir cap problema a estudiar la carrera de químiques. De fet, a les carreres científiques el percentatge de dones és molt similar al dels homes, no hi ha biaix de gènere. En canvi, sí que hi ha un biaix important en les carreres tecnològiques, que és on estic jo ara. Soc professora a l'Escola Politècnica Superior de la Universitat de Girona, soc la directora de la Politècnica, i allà sí que hi ha un biaix important de gènere en el nombre de nois i nombre de noies que accedeixen a la carrera. Anava a centrar-me una mica més en això. Al ser directora d'aquesta àrea i existint aquest biaix, no sé si des de la seva direcció han impulsat alguna política o han impulsat algun mètode per intentar corregir una mica això i que no hi hagi tanta representació masculina, sinó que sigui una mica més equitatiu. Podríem parlar molta estona d'això, perquè nosaltres ara a la Politècnica hi ha un 26% d'estudiants que són noies. I això és una dada que es dona a tots els estudis tècnics i estudis d'enginyeria arreu. No és que siguem diferents aquí a Girona que on sigui. Quines polítiques s'han de fer? És molt difícil que facis una política amb un mandat de 4 anys o de 8 anys i que tinguin resultats allò immediats. Jo crec que una de les coses que és molt important és els referents femenins. Jo em vaig presentar a la direcció de l'Escola Politècnica Superior quan no hi havia hagut mai cap dona directora, amb 44 anys de la seva existència. Per tant, va ser fer un pas endavant perquè hi haguessin referents femenins en l'àmbit de... Més que res en l'àmbit també de la direcció d'una escola politècnica a Girona. Altres facultats que són de ciències o d'educació i psicologia o d'infermeria sí que hi ha hagut moltes dones que han sigut deganes, no?
però a la Politècnica portàvem 44 anys d'història i no hi havia hagut cap dona al capdavant. Llavors, aquest és un pas, és un primer pas, és un referent. De polítiques, ja intentem fer coses anar als instituts, i sempre hi va una dona enginyera perquè els nens i les nenes, els nois i les noies vegin els referents reals, no? en la seva escola o allà on sigui. Hem fet programes d'intentar fer mentoratge, d'ajuntar totes les noies, ajudar-les a que es coneguin, portar-les a fer visites amb empreses així en petit comitè, però no és suficient això, no és suficient. No és una cosa, no és un programa de 4 anys, és un programa de molts anys, però hem d'anar fent pas a pas. Per intentar revertir aquesta tendència i intentar igualar tots els sectors. Vull dir, estem parlant ara d'igualar aquest sector més cap a les dones, però també el sector de l'infermeria més també cap als homes. És que, clar, hi ha aquestes dues diferències, no? El que associem com a societat, el que és de dona i el que és d'home. Intentar diluir, no? aquesta diferenciació. Esclar, a mi el que també m'agradaria preguntar-li és això, donar aquest pas endavant va ser complicat, és a dir, presentar-se com a primera dona en una universitat on no n'hi havia hagut al capdavant, no?, d'aquesta àrea d'enginyeria. Quan es decideix això? Quan es decideix fer aquest canvi, no? I com va ser rebre el suport per accedir a aquest càrrec? Quan es decideix quan el director sortint diu plego el meu mandat. De fet, es va presentar a rector, és l'actual rector de la Universitat de Girona, i jo estava en el seu equip, i per tant deixava el buit de la direcció, i ens va proposar els que érem el seu equip, jo era sotsdirectora en aquell moments, si ho volíem agafar, i tothom va dir que no, de seguida, no? Tothom, homes i dones, tothom va dir que no. I bueno, després, pensant-m'ho, vaig creure que ho podia fer, que a més donava aquest fet addicional de que era la primera dona, i vaig dir, va, per què no? Doncs vinga, endavant. Ho vaig consultar a casa meva, però no vaig... O sigui, sempre m'agrada prendre les decisions jo mateixa, perquè són decisions de la teva vida personal. Passa que consultes i tothom me va dir que endavant, i ho vaig fer-ho. I una cosa que has dit abans, curiosa, que és veritat, que sempre... Això vaig dir-ho l'últim acte del 8M que vam fer a l'Escola Politècnica, que ara ja hem fet els 50 anys, ja fa 50 anys que existeix l'escola. I és el fet aquest de que les dones hem d'estudiar més enginyeries i tecnologies, i sempre som les dones les que hem de fer el gran esforç per fer els canvis. Perquè els homes no se'n van a estudiar infermeria o van a fer educació i psicologia. Exacte. Que hi ha un 87%, un 89% de dones en aquestes titulacions. O sigui, hi ha un biaix molt important. I el biaix que hem de... O sigui, hem de fer-ho per la banda de que les dones hem d'estudiar enginyeria. No, que els homes estudien infermeria també. O que els homes facin educació i psicologia. Bueno, és una cosa així que dius, et fa reflexionar. Doncs en reflexionarem més endavant, perquè és un tema interessant i l'encetarem bé en aquesta part de debat. Moltíssimes gràcies. Ara canviarem de ponent ara mateix, perquè parlarem amb la Cristina Torres, que va ser exdirectora del Festival Portal Blau, una també de les impulsores que ha treballat tot aquest projecte, perquè és un dels festivals d'aquí de l'Empordà amb aquesta essència empordanesa, però a més fa més de 20 anys que es dedica a la promoció i a la gestió cultural aquí a comarques gironines i també a Catalunya. Esclar, programar i gestionar en el món cultural no és senzill, i menys, entenc, sent dona, perquè estàvem parlant del món universitari, però també aquest món cultural i de gestió també és un món tradicionalment dominat per la figura masculina. Esclar, tot això com s'afronta sent dona? Sobretot la música en viu. La gestió cultural és molt àmplia i abarca molts diferents camps o expressions, però la música en viu, en el nostre país particularment, és un espai ocupat majoritàriament per homes, sobretot
en els càrrecs de poder. És a dir, hi ha moltes dones que treballen en diferents tasques relacionades amb la música en viu, des de la promoció, producció, màrqueting, etc. Però normalment els directors o els càrrecs directius d'aquestes empreses són bàsicament homes, la majoria són homes. I jo començo fa uns 25 anys, em poso a treballar en el món de la música una mica per accident, estudiava treball social, una de les carreres bàsicament femenines, perquè a classe érem 80, hi havia 2 nois, a Barcelona, a la UB, i vaig anar a treballar en una empresa, vaig trobar que era molt interessant, em va agradar, la música sempre és una cosa que m'ha emocionat i que m'ha ajudat a emprendre molts camins, i vaig començar a treballar per una altra persona, era un jefe, un home, i de seguida vaig aprendre tot el que vaig poder i de seguida que vaig marxar, vaig muntar-me el meu propi projecte per gestionar-lo com a mi m'agradaria, fer les produccions com a mi m'agradarien i sobretot des d'una mirada femenina i feminista. Aleshores, moltes de les produccions i els festivals i els equips de treball hem compartit, vull dir, això és possible perquè també hi ha homes que estan compromesos amb aquesta manera de fer i amb aquest esperit, perquè soles per nosaltres no ens en sortiríem, és a dir, el que cal sempre, i penso, és l'interès i la empatia de totes les parts per poder anar fent grans avanços i aconseguir les igualtats que ens són necessàries. Fa 15 anys aproximadament que vam crear Tem Productions i durant passen ràpid els anys, molt ràpid. Hem fet diversos festivals i, per exemple, un que abans us comentava quan estàvem aquí parlant fora de micros, era el Músiques Sensibles, que va rebre un premi per ser el festival més paritari a nivell de l'estat espanyol. Bé, aleshores tampoc no hi havia tant foco ni tampoc la gent s'hi mirava. Jo ho he fet simplement perquè es pot, i perquè era necessari també, i perquè a vegades si milites, i en aquest cas jo ho he fet sempre. En el cas de Portal Blau és un dels festivals més paritaris, de fet la notícia va ser fa 2 anys que el primer festival paritari de comarques gironines era el White Summer, que és un festival que probablement no és ben bé un festival, és una mixtura d'expressió. Parlant d'experiència. Sí, i després hi havia el Portal Blau. Està bé que es fixin, almenys, no? Vull dir que, ostres... Però també és cert, i ara amb moltes de les eines també polítiques i de suport als festivals, s'ha posat en un dels objectius, és a dir, el que han d'haver en els festivals, ha d'haver aquesta mirada i aquest compromís i aquesta responsabilitat social de fer possible aquests festivals paritaris, de donar oportunitats i també la gestió de les empreses que hi haguin també dones al capdavant. I ha estat un camí interessant. Segurament, si hagués... Podria dir-ho, perquè ara ja, goita, tinc 50 anys, ho puc dir, no? Segurament el meu camí, si hagués estat un home, no m'hagués trobat pas tants entrebancs i me n'he trobat moltíssims. I després situacions absurdes i anècdotes, te'n podria escriure 70, però em quedo probablement amb una frase que me l'han dit bastantes vegades. Potser quan era més jove me la deien més, però sí que... Però qui és el teu jefe? No, l'empresa és meva, el meu jefe soc jo. I qui ho fa tot això? I tu què? Ja saps fer producció i música? Sí, clar. I això ara, que tampoc no és tan abans, és ara. Vull dir, estem en un segle prou modern, no?, per fer aquest tipus de... donar aquest tipus de respostes o d'atendre aquestes qüestions. Crec que està bé, que ara hi ha moltíssima producció musical a casa nostra de qualitat feta en català i amb dones al capdavant superinteressants, companyes que també s'animen a agafar càrrecs directius també en festivals i altres qüestions com la producció, que eren terrenys probablement més masculins, i per exemple hi ha poca formació, però la poca que hi ha moltes dones que estan interessades. Clar, estàvem parlant fora de micros també de la gran quantitat de festivals que hi ha aquí a la Costa Brava, estem parlant també de comarques gironines, i les poques dones que hi ha encapçalant aquestes produccions. Aquesta tendència s'ha allargat en el temps? És a dir, hi ha algun tipus de barrera que impedeixi que les dones accedeixin a aquests càrrecs de producció i gestió? És important que hi haguin referents, com deies tu,
i ara mateix n'hi ha. És a dir, abans, per exemple, quan organitzem un concert i, per exemple, ve el personal de càrrega i descàrrega, abans era aquesta feina purament masculina. Comences a veure equips mixtes. Abans, les feines de producció, de gestió i l'organització del propi esdeveniment eren unes feines que el pinganillo el portava un home o un noi. Ara ja hi ha dones que el porten. Aleshores, això s'encomana, i és necessari, ostres, m'interessa. Ostres, m'apunto en aquest curs, o en aquest postgrau, o en aquest màster, per aprendre-ho. I hi ha interès. Nosaltres des del Portal Blau, que ara la direcció que jo porto des del Portal Blau és el projecte Valors i Compromís, n'hi ha un que ens centrem sobretot en joventut, i vam començar a fer uns cursos destinats a joves que volien aprendre com es fa un festival. Això, aquest any, el 15 de juny, fem la tercera jornada, o sigui, la tercera edició, 3 anys, i l'any passat es van apuntar més noies joves que nois, és a dir, interessa. I si interessa vol dir que acabaran treballant d'allò que abans era un terreno molt ocupat per homes, doncs com han anat passant en totes les àrees professionals, que creen referents, que hi ha una obertura, que hi ha una acceptació i que també reivindiquen aquest espai que els és propi. I estàvem parlant d'aquest espai propi, esclar, com a dones, parlàvem d'aquests entrebancs que es van col·locant al llarg de la carrera d'una persona que potser per ser home no se'ls trobaria. Com s'ha d'afrontar això? Quin canvi ha de fer la societat ara mateix per intentar fer variar aquesta mentalitat? Perquè és complicat. Jo tinc la sensació que em va agafar una mica de sopetón. Jo no n'era conscient. O sigui, jo soc d'Organyà, d'un poble del Turger, vaig arribar a Barcelona, vaig estudiar i els camins anaven fent. Probablement, en aquests dos contextos, ja d'aquella època, no teníem jo almenys no vaig tenir un despertar, que moltes vegades érem sotmeses les noies joves a certes situacions incòmodes i després també de resposta i del que s'espera, no? És tard que me n'adono que sí que vivim en una societat que no és igualitària, que no tens les mateixes oportunitats, que has de cridar més i més fort perquè t'escoltin, que segons com ho fas molestes i aleshores has de mesurar-ho. I aquest cansament, perquè al final això és un cansament, ho veus amb els anys i penses, ostres, crec que hagués valgut la pena que aleshores n'haguéssim pogut parlar i comentar-ho quan érem joves i formàvem els nostres valors i les nostres esperances i les nostres lluites futures. I penso que ara també passa, penso que no en som conscients, i això suposo que també és els anys que et donen l'experiència i mires endarrere i vas endavant, i també el que tu mateix t'has trobat com a individu. Segurament a lo millor hi ha persones que s'han dedicat al mateix que jo que poden tindre un discurs totalment diferent i que això que explica aquest a mi no m'ha passat pas. Jo puc parlar de la meva experiència i penso que vaig despertar tard en aquesta reivindicació i en aquesta lluita feminista que crec que és necessària, i les correccions, no? A l'hora de veure certes coses, i crec que tot parteix des de molt petit i en estaments d'educació, és a dir, des de la pròpia escola, però com els valors, és a dir, els valors de convivència, els valors d'integració, problemes que també ens enfrontarem i ens estem enfrontant com un racisme que va pujant, uns pensaments molt extremistes que fan por. Al final estem parlant d'igualtat d'oportunitats per tots i totes, i crec que hem de fer això, una societat molt més compromesa i educada. I crec que els valors de la lluita feminista simplement és això, és dir, volem la igualtat, però és que els homes també ho heu de voler, perquè sou els nostres companys, vull dir, el món està dividit, 50% són homes, 50% són dones, ha de ser just aquesta... Crec que la tendència és que hi ha inclús més dones que homes. Sí, per tant, sí que buscarem la igualtat al final, és evident. És que sembla obvi que hagi de ser així. Sí, però aquesta lluita, vull dir, l'hauríem de refermar des de les dues bandes, com comentàvem. Tornarem a parlar de tots aquests temes, que de debò que obrim cada cop debats més interessants, però ho debatem després perquè ens queden dos ponents que són molt interessants. Tenim la futbolista del Futbol Club l'Estartit, la Míriam Basso. Benvinguda també aquí a Ràdio Capital, perquè un dels sectors ara mateix, no, que està en auge quan parlem de representació femenina, que sempre hi havia estat, però
que fins ara no se li havia posat el focus, que és el futbol. Estem parlant de, per exemple, ara ens ve al cap el Futbol Club Barcelona femení, que està fent doncs, una temporada excel·lent, com sempre. Esperem que l'Estartit també. I, esclar, cada cop més s'està donant aquesta rellevància més important als equips femenins, però com s'ha de donar aquest impuls, no?, per intentar desmitificar una mica el futbol és per nois i no per noies? Perquè entenc que aquesta lluita encara està sobre la taula. Sí, bueno, avui dia pues sí, el futbol femení està com més exposat, la gent ho veu molt més, sobretot es nota amb les nenes. O sigui, jo ho noto molt amb les nenes petites que estan començant a créixer amb referents femenins que, per exemple, la meva generació no els ha tingut. O sigui, hi eren, però no estaven a la vista de tothom. O sigui, havies com de buscar una mica per trobar-les i no teníem les eines per buscar-les de tan petites. I ara sí que també amb la facilitat de la tecnologia, que ara gairebé naixem amb un mòbil a la mà, doncs ho tenim com molt més a la vora. Però això també ha ajudat a que el futbol femení doncs, sigui més vist per tothom. Ja és aquí a Espanya, com és als Estats Units, com pot ser on sigui. Sí que jo crec que a Espanya ho estem com visualitzant més ara mateix gràcies al Barça, que està pujant molt i jo crec que sí, estem pujant i és maco, perquè jo, per exemple, de petita no tenia aquest referent femení. O sigui, jo mirava el Barça, perquè soc del Barça, però si soc del Madrid, doncs mirava el Madrid i jo mirava el futbol i tot eren homes. Jo ni tan sols sabia que hi havia equips per jugar, que jo podia anar a jugar a futbol. Jo sempre he jugat a futbol al meu barri, amb els meus... Eren amics, eren nens. Jo jugava vorejada de nens, o sigui, jo i la meva germana érem les úniques noies que jugàvem a futbol. I després vaig trobar un equip al Baix-Ter, al meu poble, que vaig trobar nenes una mica més grans que jugaven amb nens. O sigui, era un equip de nens... Amics, no? Bueno, es podria dir, però era una noia en un equip. Clar. O sigui, potser en tot el club de 15 equips que hi havia, a 3 hi havia nenes, o sigui, i una. Jo, quan vaig començar a jugar ja, érem 4 repartides, o sigui, ni tan sols al meu equip hi havia una altra noia amb la que jo pogués jugar. Jo jugava amb nens i després vaig estar jugant 3 o 4 anys amb ells i és quan em vaig adonar, ostres, hi ha un equip femení, però no hi ha de la meva edat, perquè les que hi eren molt grans. No havíem ajuntat un grup de noies de més o menys la meva edat per jugar perquè ningú estava jugant. O sigui, vam haver d'agafar noies de diferents equips que estaven jugant amb nens o que la seva germana gran estava jugant a l'Estartit per poder crear un equip. Jo quan vaig entrar ja havien començat aquest equip de petites, no sé si vaig entrar amb 11 anys, no, menys, potser, perquè fa 13 anys que sóc a l'Estartit. Ostres! Sí, i tinc 22, o sigui, amb 9 anys o 10 vaig començar i des d'allà pues, ha començat a créixer. Jo quan vaig començar hi havia aquest equip, el gran, que va jugar a primera divisió nacional i nosaltres, que érem nenes molt petites, d'això ja et dic, de pobles de potser... Diferents, no? Sí, que no només éreu diferents. De l'Estartit. O sigui, de l'Estartit estava jo i una altra nena que em porto 4 o 5 anys, de petita, més petita que jo. Ostres. I això es notava molt quan anaves a jugar pues, amb equips de Girona o així, perquè hi havia més gent i ja podien agafar més nenes de la mateixa edat. Nosaltres teníem una edat molt diferent. Podia emportar-te 6 anys amb una nena que està jugant amb tu, a la mateixa categoria, amb un equip que les nenes són de la mateixa edat. I ara pues, a l'Estartit som, no sé si 5 o 6 equips, hem pujat molt. La sort de l'Estartit és que, i el que més m'agrada, en veritat, és que sempre s'ha enfocat en el futbol femení. Mai hem tingut un equip masculí. Per tant, no és només aquesta aposta, no, pel futbol masculí, sinó que, a més, se centra en la promoció d'aquest futbol femení
i entenc que molt abans que hi hagués aquest boom que hi ha hagut durant els últims anys. Sí que, per exemple, la selecció espanyola va guanyar fa poc la Copa del Món de futbol femení, que estem parlant de que hi ha molt bona cantera aquí a Espanya d'esportistes femenines que volen participar d'aquest futbol. I estem parlant d'aquests referents que no teníeu de petites. Exacte. Com arriben les nenes ara mateix al futbol? Us veieu diferents? Amb aquest mirall del que havíeu experimentat vosaltres de petites amb el que tenen elles ara, veieu aquestes diferències? Jo noto més respecte, perquè a mi de petita sempre m'han dit el futbol és de nens, el futbol és de nens, el futbol és de nens. I ara el futbol és de nens i nenes. O sigui, ara les nenes no veuràs que els hi diguin el futbol és de nens i no l'intentaran treure aquesta il·lusió de jugar a futbol. És el que a mi m'agrada, perquè les nenes que estem entrenant, hi ha del sènior, entrenem a equips més petits i del juvenil i així, i veus les nenes com tenen aquest referent femení al futbol, ja es fixen amb referents femenins, amb l'Alexia Putellas, la Mapi León, totes aquestes ja tenen, i són nenes petites de 5 o 6 anys que ni tan sols entenen del tot el futbol, però a elles els agrada l'il·lusió d'aquestes jugadores i de com estan creixent i de que sí que pots jugar a futbol i pots guanyar-te la vida així si de veritat ho vols. O sigui, si ho lluites, pots arribar-hi, perquè elles hi són. Jo de petita deia, el futbol és un hobby, però si potser ho hagués sapigut abans, m'hagués enfocat més perquè sabia que podia arribar a algun lloc. Ara aquestes nenes ho veuen, que poden arribar a algun lloc, perquè hi ha més oportunitats per a elles. Hi ha més equips també, o sigui, s'enfoquen més. Abans potser trobaves que no, o potser no venien ningú a veure't als partits. Ara sí hi ha més gent que ve a veure'ns i es nota, i això és l'il·lusió de jugar. Perquè si estàs jugant i ningú et mira, sí, és maco perquè t'agrada. Però si hi ha algú que t'està animant darrere, és molt maco. I veus també els entrenadors perquè normalment els entrenadors són nois. Ara hi ha més noies. Però jo sempre he tingut entrenadors nois, excepte una, que va ser una noia, i també es nota una mica com miren el futbol, com et tracten a tu. Però els entrenadors que he tingut, per mi, entenen el futbol femení, perquè a tu et pot agradar el futbol, però si no entens el futbol femení, és diferent. També hi ha aquesta comunió que veus dins del futbol femení, que potser no es troba tant en el masculí, que és aquest respecte. Estem parlant de que ja no només entre els entrenadors i el mateix equip, sinó entre dos equips. Entenc que aquests valors també han ajudat a donar visibilitat a aquest futbol femení, perquè retornant una mica al Futbol Club Barcelona, la gent quan va veure aquests partits ho diu, són partits més familiars, que generen més comunió. Suposo que també a l'Estartit hi ha aquests valors, no? Sí, sobretot és el que intentem promoure a l'Estartit, ja que sempre ens hem enfocat amb el futbol femení des que es va crear, no sé si va ser el 79 o 80, i com sempre ens hem enfocat al futbol femení, la gent que està darrere de l'Estartit és el que intenta fer, intenta a nosaltres fer-nos veure i portar gent que sí que creu en el futbol femení, perquè tu pots ser molt bo, però si no hi creus no encaixes, perquè sí, al Barça, per exemple, això de que es respira respecte és veritat, perquè jo he anat a veure-les i és molt més diferent. És molt diferent la gent que hi ha, com les miren en elles, aquest respecte que trobes dins el camp que hi creus en elles. És molt diferent, sí, tens tota la raó. I centrem-me una mica més en aquest respecte. Una de les problemàtiques que hi ha al futbol, ho vam veure amb el cas que hi va haver amb aquesta jugadora de la selecció espanyola, la Jennifer Hermoso, i tot el tema del petó de Luis Rubiales, que això s'ha anat fent gran. Esclar, no sé si vosaltres, des d'aquest futbol més base, més repartit a comarques gironines,
heu experimentat situacions on s'han vist vulnerats els drets com a futbolistes femenines, potser no tan accentuat com aquest cas, però hi ha algun moment en què hagis sentit, ostres, m'estan discriminant? Bueno, jo per sort no, perquè ja et dic, els entrenadors que he tingut i també quan jugava amb els nens en tenien molt de respecte i per sort no ho he vist en primera persona, però sí que sé de situacions, però no de... Per exemple, el que li va passar a la Jennifer Hermoso és algo que sí es va fer una mica de pilota, però passa. I potser la gent no ho veu, però passa molt sovint. I ja no és en el futbol, és en altres àmbits de la vida i ho tenim a un cop de vista i no ho veiem perquè no es fa veure. Si es fes veure una mica més potser no passaria tant, perquè clar, si ho fan i no els veuen, ho seguiran fent. Però bueno, jo he tingut la sort que no ho he patit i espero no patir-ho i que a poc això es vagi fent menys, perquè és el que et dic, cada cop sortirà més i jo crec que ens tenen més respecte. Doncs continuarem parlant de tot això més endavant. Moltíssimes gràcies, Míriam. Ara anem amb la nostra última ponent, la senyora Dolors Bassa, és política, exdiputada del Parlament de Catalunya, però a més també va ser exconsellera de Treball, Afers Socials i Famílies de la Generalitat. Benvinguda. I, esclar, la primera pregunta és fàcil ser dona i política a Catalunya ara mateix? Gens. No, és broma. Hem avançat molt, Jo sempre parlo de que el feminisme s'ha imposat i per tant ho dèiem totes, a vegades amb consciència, per tant n'hi ha que hem sigut militants i per tant ho hem defensat moltíssim i d'altres perquè s'hi han trobat en moments determinats, no? I té tres parts. Té la part legal, per tant el que són les lleis han avançat molt, per exemple, en el tema dels partits, en el tema del Parlament, ara hem passat la legislatura amb el Parlament amb més dones al capdavant del Parlament, de més diputades, dels que hi ha hagut en tota la història. En els partits, les llistes cremallera també ha fet que tinguessin molt més llocs les dones i el que ens falta a la part legal és tenir el poder. O sigui, nosaltres tenim els llocs, però ens falta tenir el poder pel tipus de societat que tenim. A la part legal l'hem feta, a la part social ens falta el poder i llavors ens falta la part personal, que és lo de la corresponsabilitat, que encara no hi hem arribat. Quan parlem de cures, sempre impliquem molt més les dones que els homes. I aquí és allà on tenim molta feina a fer. Ara, la veritat és que s'ha avançat molt en els últims anys. Quan jo vaig començar, jo venia del món de l'educació. Jo era professora, soc psicopedagoga, per tant era professora en una escola i hi havia molta igualtat. I de l'escola vaig passar al món del sindicat. El món del sindicat és un món totalment d'homes, que al principi les decisions es prenien en el bar i per tant les dones que dèiem, escolta, nosaltres a les 6 anem cap a casa, no sabíem què passava ni què deia. Per tant, vam haver de començar a revolucionar ja en aquell moment de dir, escolta, les coses han de canviar, hi ha d'haver normes, s'ha de decidir en els llocs de decisió, en els òrgans, i volem ser, i per tant els horaris han de ser diferents, i vam començar a canviar. I després vaig passar al món de la política, que és un món molt agressiu, és un món molt d'homes, i si no, fixeu-vos, les dones normalment ens anem retirant i hi ha molts homes que es mantenen. I un dels grans problemes és el que ha sortit aquí, que no hi ha referents. Quan mirem els noms de carrers, per exemple, de qualsevol municipi, sí, hi ha molt pocs noms de carrers, de científiques, de polítiques, de futbolistes, del que sigui. Llavors, crear aquests referents positius és important i jo crec que això hem estat totes d'acord quan ho hem exposat, no? Per tant, no és fàcil, però jo crec que les que hi són decideixen. I una distinció que a mi m'agrada fer és, no es tracta de dones, no es tracta de polítiques femenines, es tracta de polítiques feministes. I en aquí, com comentaven abans, hi ha molts homes que volen ser. Per tant, ara ja no hem de fer el binarisme aquest d'home i dona, sinó que hem de parlar de la nova masculinitat i de la feminitat. I per tant, aquí és allà on ens trobarem tots. Aquest és un gran debat perquè ara mateix, esclar, vull dir, és fer aquesta situació, parlàvem, igualitària, no distingir entre aquests dos col·lectius o més col·lectius. Però tornant una mica a la referència política, per què
parlàvem així fora de micròfons d'aquesta tendència, no?, a votar propostes polítiques que cada cop tendeixen més a extremismes. Estem parlant de l'ascens de formacions, no?, d'extrema dreta que molts cops no tenen en compte aquesta visió igualitària, paritària que durant els últims anys s'ha intentat buscar al nostre país. Esclar, com s'ha d'enfrontar això? Com s'ha de lluitar això des de on som nosaltres, com a dones, com a ciutadanes, però a més des de la política? S'ha de lluitar de la manera que estem fent, no? Des de visibilitzar-ho exactament el que està passant. El problema de l'extrema dreta i de que la gent voti més és perquè és un discurs molt més simplista. Llavors és un discurs que polaritza amb el sí o el no, i la vida no és el blanc i el negre, i per tant la gent ha de tenir més una actitud crítica. Vivim en una societat molt líquida, en una societat que el que passa en aquest moment l'endemà ja no te'n recordes, i per tant el discurs més simplista és el que queda. Llavors, per això també tenim aquesta problemàtica, però jo crec que aquí el feminisme és la defensa que ha de ser de tothom, i llavors hem de combatre les polítiques xenòfobes, hem de combatre les polítiques que no donen oportunitat a tothom, les racistes i les que discriminen el feminisme. Per tant, jo crec que aquí és visibilitzar que som molts més els que defensem que volem una societat igualitària que no els que només defensen aquell llenguatge simplista. I fer referents. El més important és el que comentava la Míriam. No parlàvem de futbol femení mai, i l'Estartit existeix. Jo recordo els meus fills petits que jugaven a futbol i hi havia les noies de l'Estartit. I en canvi ara tothom coneix a l'Aitana o tothom coneix les de l'Estartit, no? I per tant és crear referents amb tot. Bueno, parlàvem d'aquests referents. Esclar, a política passa més o menys el mateix que quan parlàvem de festivals, quan parlàvem amb la Míriam, que a vegades costa que hi hagi dones també amb els referents universitaris. Esclar, política, per què costa tant també que les dones accedeixin a aquestes posicions més d'encapçalar el poder? Perquè parlem de presidents ara mateix, tenim el president en funcions Pere Aragonès aquí a Catalunya, però a més a Espanya tenim el senyor Pedro Sánchez. Esclar, per què costa tant que les dones accedeixin a aquests càrrecs, no? Més d'encapçalar un govern? Perquè és el que comentava al principi, no? Ara tenim els llocs, ara sabem que les llistes han de ser paritàries, ara estem disposades a avançar. Jo sempre explico, quan era consellera vaig haver de triar tot el departament, els directors generals, els secretaris generals, per tant, molta gent. Jo no vaig trobar, busques l'especialitat d'aquell tema, quin serà el millor. I per tant, tu no discrimines si ha de ser home i dona. No vaig trobar cap home que digués que no en el lloc que li oferia, i totes les dones, la primera entrada va ser no, jo no serviria, ja serà una altra. Jo crec que ara ja no passa tant, això parlo del 2017, per tant ara ha passat, estem més empoderades i totes hem fet un pas més avant, però encara tenim aquesta sensació. Portem una motxilla darrere, de fet, escolta'm, quan jo faig el món laboral, sempre explico, als anys 50 les dones o es quedaven a casa o anaven a treballar. Després va venir l'època de l'alternança, no? Que les dones començaven treballant, llavors es quedaven a casa per tenir els fills i tornaven a treballar quan eren els fills grans. Per tant, després ve una altra època, que és l'època de la motxilla, que és la que portem ara. És aquesta motxilla de tants anys que sí que ocupem els mateixos cases d'ells, però continuem amb la motxilla de les cures, dels temes del desgast mental, que ara es parla tant, no? O sigui, estàs treballant i estàs pensant com està el fill, com està amb els grans, amb els joves, espero que ja no passi, no? O com compartir, com corresponsabilitzes. Tota aquesta motxilla que portem fa que les dones encara tenim aquest recel de dir ocupar el poder. Per tant, jo crec que el nou pas que hem de fer les feministes és aquest no tenir el lloc, sinó ocupar el poder i atrevir-nos a dirigir, que ja moltes ho fan i ho fem. Doncs, si us sembla, tancaríem tota aquesta ronda de preguntes aquí perquè han sorgit temes molt interessants i m'agradaria abordar-los en aquesta part més de debat. I primer de tot, esclar, m'agradaria parlar d'aquesta motxilla que portem les dones quan parlem de desenvolupar les nostres carreres. És a dir,
Com hem d'intentar fer variar aquesta visió social quan parlem de carregar aquesta motxilla de repartir aquestes tasques al final? No sé si vol seguir vostè, Dolors Bassa, o com ho abordem? Jo crec que hi ha 2 punts molt importants. El primer és la corresponsabilitat, el que dèiem, les noves masculinitats i la feminitat s'ha d'ajuntar i per tant hem de saber que entre tots i totes ho hem de fer. I la segona, que és molt important i no n'hi donem gaire, és que les organitzacions siguin horitzontals. Estem acostumats a una societat molt patriarcal, amb organitzacions molt jeràrquiques. Llavors, com que els han confundat els homes, totes van de dalt a baix. Quan nosaltres tenim més la direcció, quan tenim més el poder, per dir-ho d'alguna manera, solem fer organitzacions més horitzontal, en què puguem treballar més d'acord tots junts. I això es veu en els municipis, per exemple, quan al capdavant hi ha més dones en els ajuntaments, la política urbanística canvia. Tens més en compte doncs, des del tema dels infants a la il·luminació, perquè sabem que les dones poden patir assetjaments. Per tant, jo crec que aquests 2 barems, és a dir, la corresponsabilitat i les organitzacions transversals, fan que canvi la situació. I la part legal, que és el que ja anem avançant. La Cristina fa que sí amb el cap. Perquè tot el que diu té raó. I la motxilla és una motxilla que és que ens remetem, no sé quants, hi ha milers d'anys que voltem els humans en aquest planeta. Hi ha molts pocs anys en comparació que les dones podem fins i tot votar, i com hem votat, no parlo de 2 segles. No. Aleshores, en el moment en què una dona té la llibertat de pensar i poder fer el que vols realment el que vols, això no és fàcil i no ho pot fer tothom, i al món no passa a tots els països. És molt desigual. Hi ha països on les dones pateixen unes situacions brutals de que no poden sortir ni com volen al carrer, no poden ni estudiar, i això són països que va haver una època que ho podien fer i ja no ho poden fer. Sí. Hi ha uns règims totalitaris que les dones és la primera diana, perquè ha interessat, sempre ha estat així. Ha sigut una força que ha imperat sobre una altra, que ha sigut, que l'han constituït com la força dèbil, i així ens hem construït les històries, i les històries narrades i transmeses, les dones sempre sortim molt perjudicades. Jo què sé, jo tampoc sóc una experta en història, però si veus... O no hi som, però la mitologia grega, la dona sempre té les de perdre. O és la que provoca els mals del món quan obre la capsa de Pandora. O va i et rapten. O va i de cop estic sol aquí, que sóc un déu de l'inframundo, i goita, aquesta vegada agafo aquí, va per Persephone i me la baixo cap aquí baix. Les dones sempre tenen un paper complicat. I després com s'explica la dona, aquesta dona com s'ha anat explicant en els textos, la dona bona és la dona que calla, otorga, dibuixada sempre en els museus és un desastre, perquè ja es veu, vull dir, els museus ara de cop i volta, amb una espècie de pel·lícula així, diguéssim, imagineu-vos que la història que s'han fet les dones, els museus, què hi haurien als museus i com serien representades les històries i les vides, no? La dona ha sigut sempre, la dona rebel ha sigut la bruixa, l'arpia, l'esfinx, sempre ha sigut aquests animals gairebé mitològics de dolent. Fins i tot en el nostre llenguatge de dona, a vegades quan volem fer al·lusions a alguna persona que és una bruixa, imagina't, diguem, nosaltres mateixos ho diguem. Entre les referències més suaus que es poden fer envers una dona, perquè estem parlant de llenguatge i hi ha moltes coses que... I de motxilles, aleshores, fins i tot allò que n'ets conscient i fas com un relat, ho portem tan calat que ens hem de desconstruir i en aquest procés hem de fer com un clic, un despertar. Ara, ens interessa a tots estem d'acord. A mi pocs amics m'han preguntat, tu com a dona, com et sents amb tot això? Vull dir, aquest interès és necessari, l'interès que et preguntin. Com ho faries? I aquesta empatia, l'empatia de l'humà, que sembla que de cop i volta, jo crec que haurem d'anar a l'escola de com ser humà un altre cop. Perquè no, vull dir... És la motxilla. És una motxilla. I podria ser senzill, no explicat, i compartit, i els moments en què les dones ens hem de trobar, però ostres, tu, homes, és que si no ho fem entre tots, i és el que deia abans, a vegades ens pensem que hi ha conquestes, però molt a prop de les nostres cases probablement hi ha dones patint situacions molt injustes, nenes patint situacions molt injustes, i la violència s'ha narrat en els segles i cap a les dones, és una violència estructural que existeix.
És una motxilla. I la violència econòmica. A Catalunya portem 13 anys de fer l'estudi de l'estructura salarial i la bretxa és d'un 20% en general i amb les dones que estan jubilades, pensant en les pensions, és d'un 37%. Per tant, clar, si no tenim el mateix nivell econòmic, també és molt difícil poder estar igual que ells, no? Per tant, és un dels punts en l'àmbit laboral, és complicat. Per exemple, la part de química és la part que hi ha més igualtat en els convenis de química. En canvi, els convenis financers són els que serien mitjanament perquè tenen complements i els convenis de cura són el que la majoria són dones i són els pitjors. Per tant, de l'estructura de persones que cobren 1.000 euros, 7 de cada 10 persones són dones. O sigui, 7 de cada 10 que cobren 1.000 euros són dones. Per tant, aquesta part econòmica, part de la motxilla i de tot el que portem també és important posar-la sobre la taula per buscar la igualtat. No, i volia dir també que aquesta motxilla no l'arreglarem, perquè això ho portem en l'ADN dels homes i les dones i no ho arreglarem amb polítiques ara d'equitat, polítiques d'igualtat, sinó que ho hem d'arreglar des de la base i des de la societat. És un problema social, no és un problema que puguem solucionar fent això, fent polítiques d'equitat. Clar, i des de la base, entenc que és mirant aquest sector jove, mirant a la Míriam, potser hauríem d'actuar, no?, cap als més joves per intentar arreglar-ho, no sé, Míriam. Sí, jo enrararé el que ha dit una mica, la Cristina, d'això que ens han d'ensenyar. Jo crec que ens han d'ensenyar des de petits a tenir aquesta igualtat amb tothom, ja no només amb les dones, sinó amb tothom, perquè ara no només hi ha espanyols a Espanya, només hi ha a Estats Units, dins dels Estats Units, estem tots una mica desperdigats pel món i ja no només en les dones hi ha desigualtats. Si des d'un principi eduques en aquests nens diferents a l'escola i els ensenyes una mica més a tenir aquest respecte ja cap a les altres persones i cap a la gent gran, perquè aquesta gent gran sí que ha viscut molt i et pot ensenyar moltes coses, potser la societat avançaria d'una altra manera, perquè ja els estàs com una mica obrint els ulls des de petits. Tu comences és més fàcil aprendre a anar en bicicleta si t'ho ensenyen des de petit que si aprens del més gran. I jo crec que si això ho ensenyes una mica des de l'escola, des de petits, i ja lo típic de que el pati està dividit entre nois i noies, hi ha una zona de futbol on estan els nois, hi ha una zona de saltar corda que estan les noies, si ja tu intentes fer dinàmiques de grup per fer ajuntar en aquesta gent i nens amb nenes i barrejar-ho tot una mica, ja aprenen a tenir aquest respecte cap a l'altra persona. Ja sigui una nena, ja sigui un nen, o sigui el que sigui. Si respectes en aquesta persona i comences a respectar aquesta persona des de petit, de gran seguiràs respectant-lo i pensaràs d'una manera una mica diferent. Però el rebuig d'aquest binarisme no ha de recaure a l'escola i prou, ha de recaure a tot, ha de recaure a tota la societat, ha de recaure a la casa, ha de recaure a tots. Clar, si a l'escola t'intenten ensenyar una cosa i a casa és totalment el contrari, al final acabes sabent el que et diuen els pares. Però si tothom convocat amb aquest. Exacte, però jo crec que si des de l'escola es fes una mica d'anar-ho endavant, jo crec que ajudaria també els nens perquè, bueno, per almenys jo de petita, parlo de mi, la meva mare em deia una cosa, si la meva mare m'hagués dit el futbol és de nois i jo no hagués dit no mama, jo vull jugar a futbol, no hagués seguit jugant a futbol. Jo li vaig dir a la meva mare que no, i era petita, i mama, no, jo vull jugar a futbol, m'agrada, i he seguit endavant. Sí, jo crec que si des de petits potser de 10 nens que els intentes ensenyar, 2 es queden amb això, però aquests 2 després, quan tinguin fills, els ensenyaran als seus fills. No sé, jo crec que això. Potser es fa una mica aquesta conjunció entre les polítiques que s'impulsen, les coses que s'ensenyen i també els ambients on ens criem, els que hauríem de beneficiar, no? Intentar fer un canvi en aquest sentit, en aquesta societat igualitària. Parlàvem de els mitjans de comunicació hi teniu també, molt, també. Sí. Per això també tenim aquest espai, no?, dedicat és molt important. A donar importància. I després la Dolors també ho ha dit abans, aquest ciutadà
com poc compromès i com poc... Vull dir, ei, no anem tan ràpid, hem de sossegar, i aquesta poca capacitat a vegades de reflexió i de no voler entendre i de no pensar. O sigui, és com que de cop i volta tenim tants inputs, estem tan distrets i ho volem estar, i que no parem un moment i analitzem les coses. És que gairebé llegeixes el diari i l'endemà és una cosa que no... A vegades les coses s'han de cuinar a foc lent, perquè calin. És complicat. Sí, pensar que tot és multifactorial, no? Jo poso un exemple. Per exemple, que ara hi hagi l'I2 gratuït, que diuen, bueno, és que només és pels que tenen fills de 2 anys. No, perquè és mesura que si continua és una mesura social, permet que moltes més dones vagin al món laboral abans. Permet tenir més diners a la butxaca perquè no has de pagar el lloc d'infant en aquell moment. I permet un tema familiar de la possibilitat de tenir més fills perquè, si tens més facilitats, com passa en altres països d'Europa, també serem una societat molt més igualitària. Per tant, cada cosa, analitzar-la, com deia ella, no? I per tant, poder tenir aquest sentit crític davant de les opcions i poder anar a igualar més el món social. Però sí que fer programes, implementar programes i que tota l'esfera política, acompanyada també dels recursos també jurídics i de norma, crec que són necessaris. O sigui, perquè si està escrit i ens ho creguem, potser no ens ho creurem al primer, no? Ja hi ha lleis que regulen la igualtat real i efectiva. Passa, no passa, però insistim, reivindiquem. Les lluites a vegades són feixugues i han de ser llargues. I el feminisme, en relació als anys que habiten les dones en l'univers nostre, la Terra, és relativament recent. Ens pensem que és com molt antic, però fa 300 anys no existia. Hi havia dones que ho passaven. Què pot ser en el món universitari, ara que està tan de moda el tema tecnològic, hi ha menys dones que homes? O sigui, quan a les carreres científiques, a les de lletres, hi ha normalment més dones que homes, no? O igual. De fet, hi ha un document publicat per la UNESCO que se'n diu Desxifrant el Codi i precisament parla d'això, no? Dins dels objectius de desenvolupament sostenible, per assolir-los, una de les principals necessitats que hi ha és la formació en l'àmbit tecnològic. Per tant, si només hi ha un 25% de dones que es formen en aquests àmbits, aquesta tecnologia estarà esbiaixada. I per què? Per què passa això? Aquest document, que me l'he tornat a mirar avui per venir aquí, clar, són 80 i escaig de pàgines i tampoc arriba a cap conclusió. O sigui, hi ha un moment en què, teòricament, tant les dones com els homes són exactament iguals a nivell cerebral, a nivell cognitiu, des de petites, però tot, no? La societat, l'escola, els parells, és a dir, quan es comparen amb els amics, a l'institut, sobretot, també, doncs van perdent les ganes de treballar amb les matemàtiques, perquè les matemàtiques és una base important per als estudis tecnològics. I les noies perden, o els hi fa por, una altra cosa que també estaria relacionat amb aquesta por, no?, a assumir coses complicades. O parlem d'aquest síndrome de l'impostor, que jo l'he patit, moltes dones l'han patit. Totes. I, a veure, també hi ha casos d'homes que sabem que els han patit, però no sé si és aquesta tendència més des d'una mirada més relacionada amb les dones, que hem de plantar cara. Parlàvem d'aquesta motxilla, parlàvem d'aquest síndrome de l'impostor. Per què ens qüestionem a nosaltres mateixes tantíssim? Mira, el síndrome de l'impostor, un exemple molt clar, és a la universitat. A la universitat, que, teòricament, aquí és igualitària, els sous són exactament els mateixos, siguin homes, siguin dones, i l'accés a càrrecs, els càrrecs de director de departament o el director d'institut, directora d'institut, degana, són de lliure, és a dir, et presentes voluntàriament. I llavors, quan la persona està en el càrrec, forma uns equips. Doncs quan la decisió és personal, sempre hi ha molts més homes que dones. Quan la persona que ha accedit al càrrec tria els seus equips, aquests equips són totalment igualitaris i fins i tot una miqueta més... Sí, ben paritaris. I dius, per què no? Perquè si hi ha a la Universitat Catalana o a la Universitat Espanyola hi ha el mateix, més o menys el mateix percentatge d'homes que de dones treballant-hi.
Si ho fem així en global, si llavors anéssim a mirar, ja hi hauria biaixos també, però hi ha el mateix percentatge. I en canvi les dones, aquest síndrome de la impostora, aquesta por, aquesta motxilla que dèiem... Jo crec que és la motxilla que portem exacte, les cures, de la família, de dir, i seria el mateix que quan vas formar, com buscaves directors, directores, subdirectors, no? Tots els homes que sí, diuen que sí, i en canvi les dones diem que no. D'entrada diu que no. Llavors li dius, home, sí que ets la millor amb això, llavors et diuen que sí. Però jo crec que aquí tenim, nosaltres també, ja sé que de vegades encara ens culpabilitzem més, no? Però tu has dit una paraula que a mi m'ha agradat molt, que era milito, no? Militar en el feminisme, perquè això no pot ser, o sigui, però tu has de plantejar tu cada dia, no? Al matí a mi em passa que a vegades penso, ostres, no, això no ho sabràs fer, llavors penso, com pot ser que no ho sàpigues fer si ho has fet 20 vegades? I en canvi no sents homes que t'ho diguin o que et diguin això no. O l'altra part és denunciar els micromasclismes. Jo aquí, abans no ens hi fixàvem, vosaltres quan heu parlat del tema de l'Hermoso, no? D'aquesta futbolista, això anys enrere no s'hagués denunciat perquè es trobava normal. Jo, quan feia el principi de temes institucionals, entraves en un lloc que era ple d'homes i deien hola nena, quan era jove. Home, tu no has vist mai que un home li diguin hola nen. Però ja només, tant, simplement el fet de fer dos petons com a dones o donar la mà com a home. O donar la mà. Per tant, això, anar-ho denunciant i anar-ho... Per tant, també és allò de dir, els petits granets de sorra de les actituds personals també porten actitud social diferent. El que està clar és que portem molts segles de patriarcat i que els canvis no es fan d'avui per demà, com deies, de gana. I, esclar, ara partim d'aquest punt, des del món local, des del dia a dia, des de la posició nostra com a ciutadanes, quines actuacions podem dur a terme per intentar fer aquest món més paritari, més igualitari? No estem parlant de donar més rellevància a les dones, no. Estem parlant de fer aquest món més igualitari i paritari. Què hem de fer? Explicar-ho a tots, a nois i a noies, a homes i a dones. Nosaltres fèiem això, no? Agafàvem les noies i totes les dones que estan fent enginyeria estan molt convençudes de que són capaces, de que has escollit una carrera que és una carrera més difícil i estan molt convençudes. Llavors no cal que les convencem amb elles. El que hem de fer és que, perquè tothom es vegi igual, és explicar això als nois. No s'han de fer les noies a part, no. Tot això ho hem d'explicar a tots els nois i les noies allà al costat perquè sàpiguen, perquè vegin això, no? La necessitat de que hi hagi la dona en el món de la tecnologia i de l'enginyeria, ho hem d'explicar-ho a tots. Estem parlant d'estudiants universitaris, per tant, si anem baixant, ho hem d'explicar als estudiants dels centres de secundària i ho hem d'explicar als estudiants de primària, als nens petits, que tothom és igual i que tots poden ser capaços de ser enginyers, astronautes, metges, infermeres, és igual, que tots tenim les mateixes capacitats. Això és el que em referia jo, d'explicar-ho des de les escoles. Sí, és una de les activitats que es podria fer, perquè jo me'n recordo que jo quan vaig arribar aquí, jo vaig viure un temps a Andalusia i quan vaig arribar aquí em van preguntar què vols ser de gran. I ho van preguntar després a tota la classe perquè jo també conegués els meus companys i companyes. I es veia molt diferent el que contestaven les noies que el que contestaven els nois. I jo vaig dir, jo vull ser policia. I em van mirar amb una cara de, això és d'homes, també. I jo vaig dir, jo vull intentar-ho, i si ho intento i arribo a ser-ho, doncs, ole jo. I igual que tu, pot ser política, pot ser mestra directora, és el que sigui, música, que també es veu molt la diferència de homes i dones a la indústria musical, i jo estic molt ficada a la música també, i jo crec que si ho ensenyes això de petits, fent activitats grupals i això, es pot canviar una miqueta o potser fer-li obrir els ulls a tothom. La Míriam, el que parles és de referents també en el fons. Jo crec que són dues coses. Una, comprometre'ns a nivell individual, i l'altra, desafiar els estereotips, el que diu ella. Per què no puc fer això? Per què ha de ser que els homes facin això i les dones facin? Per tant, desafiar els estereotips. I un altre punt que jo penso que és important i que a vegades no ho diguem és el llenguatge.
tenir un llenguatge neutre, perquè també estem molt acostumats a que el llenguatge és molt masculí, no? I per tant, de vegades ens excloeixen només amb un document. Per tant, la gent normal tenir en compte aquestes 3 visions: comprometre-se, desafiar estereotips i tenir un llenguatge adequat per tots i totes. Doncs tancaríem aquesta part més de debat i també us voldria donar les gràcies per formar part d'aquesta taula, d'aquest programa d'Empordà 2030 dedicat a la igualtat de gènere, també a l'equitat, i moltíssimes gràcies altre cop per ser aquí a la sèrie Empordà 2030 de Ràdio Capital de l'Empordà. Ara també parlarem amb la presidenta de la Unió d'Empresaris d'Hostaleria i Turisme de la Costa Brava Centre, la senyora Bàrbara Lleó. Empordà 2030. Per parlar-nos una mica més de la figura de la dona i la rellevància de les dones en el teixit empresarial del Baix Empordà, ens visita la presidenta de la Unió d'Empresaris d'Hostaleria i Turisme de la Costa Brava Centre i propietària de l'hotel Sant Roc i Can Liret, la senyora Bàrbara Allé. Bon dia. Hola, bon dia. Primer de tot, per acabar d'abordar una mica el tema, m'agradaria preguntar-li, ha estat fàcil aquest camí per encapçalar aquests 2 hotels i, a més, aquesta entitat de referència en el sector turístic de la Costa Brava Centre? A veure, fàcil, jo crec que les coses no són fàcils. Res és fàcil. Aconseguir liderar el gremi, aconseguir dirigir una empresa, ja sigui el Sant Roc, ja sigui Can Liret, aconseguir qualsevol cosa, res és fàcil, res et regalen, no? Llavors, jo crec que a casa meu vinc d'una família treballadora que sempre s'han dedicat al món de l'hostaleria. L'hostaleria és de tenir vocació, és un servei que requereix molta atenció, que requereix moltes hores, que requereix molta dedicació, i jo és el que he viscut, vaig viure amb la meva àvia sobretot, perquè tinc la sort i m'hi he emmirallat molt que a casa meu sempre les empreses han estat liderades, o el Sant Roc ha estat liderat per dones. Llavors el meu camí podria dir-me que ha sigut una mica més fàcil, no? I llavors l'esforç jo crec que hi ha sigut sempre, des de ben petita. Per tant, crec que tot es pot aconseguir amb esforç, no? Estàvem parlant de que el Sant Roc és un dels hotels que està liderat només per dones, entenc. Trobo que és una excepcionalitat aquí a la Costa Brava, quan parlem dels grans negocis hotelers. Normalment hi veiem homes al capdavant. Esclar, potser hi ha aquesta sensibilitat que diferencia l'Hotel Sant Roc d'altres complexos? A veure, sí que és veritat que el món de l'hostaleria anys enrere sempre havia estat liderat per homes, i fins i tot jo, quan em vaig començar a introduir en el món de l'associacionisme i em van nomenar presidenta del gremi, em trobava que jo era de les poques dones que hi havia, i sobretot de les poques dones joves que hi havia, no? Perquè això va ser fa més de 8 anys. Llavors, sí que és veritat que el lideratge femení no hi era, no? En el sector turístic, però en aquests 8 anys la cosa ha canviat com un mitjó, i realment jo me'n sento orgullosa, no per mi, sinó pel que està passant, que realment al capdavant de les empreses turístiques, al capdavant de les empreses hoteleres, molt sovint hi trobes dones, i això vol dir que finalment crec que hi ha algun canvi. I aquest canvi podria ser, per exemple, perquè als estudis universitaris les noies normalment tenen tendència a tirar més cap a aquest àmbit social, més cap a aquest àmbit d'estudiar coses relacionades amb el turisme. Podria tenir alguna cosa a veure-hi? Totalment. A més, crec que la vocació, no sé per què, crec que té més sensibilitat, la vocació de servei, més sensibilitat cap a una dona que cap a un home, no? Però, contràriament a això, la part directiva d'aquestes empreses hoteleres, d'aquestes empreses d'activitats turístiques, sempre eren liderades per homes. Una cosa completament contradictòria, no? Perquè és com la part sanitària. Jo sempre em comparo molt amb el sector sanitari. Tenim
crec que tenim moltes similituds, no? Perquè també és vocacional, també hi dediquen moltes hores, nosaltres donem felicitats, ells poder no tant, no? Però bueno, aquí estaria la gran diferència, no? Però sí que és veritat que en el món de la sanitat et trobes molta dona i ara ja comencen a haver-hi molts líders dones, però és veritat que fa uns anys no. Vull dir que entenc que els dos sectors van de la mà, no? I ara està reflexionant sobre aquesta comparació amb el sector sanitari. Aquí els serveis de salut integrats del Baix Empordà, els serveis estan encapçalats per 2 dones ara mateix, per tant sorprenentment crec que aquest exemple encaixa molt bé, però esclar, parlàvem una mica també d'aquest camí que vas haver de fer i aquesta diferenciació entre aquests 8 anys, el canvi que hi ha hagut, però no sé si mai, com a dona, quan vas començar en aquest món de l'associacionisme o a l'hora d'encapçalar un hotel amb diverses trobades del sector, vas tenir alguna experiència que vas dir, ostres, això potser si no fos dona no m'hagués passat. Bueno, al principi no m'escoltaven, bàsicament. No m'escoltaven. A veure, tampoc em sentia amb la seguretat, eh? També és veritat que amb els anys agafes un pes, l'edat també. Que ets jove, no? També. No? Clar, era molt jove i bé, et faltava experiència, no? Sí que jo porto molts anys en el sector, des de ben petita, i n'he vist de tots colors, però sí que és veritat que, bueno, et sents cohibit. No he tingut cap mala experiència, però sí tinc uns records del principi, que a més també era representant de la PIMEC, i em demanava, fa uns anys, et parlo del principi, potser això fa 8-9 anys, vaig haver d'anar a Barcelona, a PIMEC, a Catalunya, perquè volien crear una delegació turística i volien impulsar una mica el relleu generacional, perquè hi havia molta gent més aviat gran i sobretot homes, i clar, bueno, doncs una figura femenina, més aviat jove i tal, doncs els hi encaixava molt. Però les converses eren realment fora del meu ideari, no? I pensava dir que és que bueno, no m'hi veig aquí, no? No vaig tornar. Vaig decidir. També és veritat que poder eren les beceroles i encara no tenia massa clar quins canvis es volien fer, no? Però bueno, vaig dir, no, jo em quedo a Girona, que conec el sector, i ja està. I aquí seguim. Aquí va acabar. I durant el debat ha sorgit aquesta idea, no?, de que les dones, quan parlem d'assolir posicions més rellevants, posicions que representen tenir més poder, més factors de decisió, portem una motxilla que molts cops en els homes no és tan evident. No sé si creus que és veritat, si creus que potser no del tot. A veure, jo no em considero una persona feminista, vull dir, jo, com t'he dit abans, he tingut la sort de viure en una família on la matriarca ha sigut molt matriarca, no? I per tant ho he entès amb una normalitat crec que excepcional, que no és el més normal, no? Inclús el meu home, la meva parella, també ha viscut en una família on la dona ha tingut molt pes, i això crec que ens fa ser una família una mica excepcional, entre cometes, i per tant la motxilla que moltes vegades parlem o de la que es parla moltes vegades que la dona té sobre, té a veure amb la família i té a veure amb actituds de família, amb actituds de convivència, no? I per tant jo aquesta part no és que no l'hagi tingut, ni molt menys, perquè crec que jo sempre ho he pensat, que la dona té unes neurones o una manera d'organitzar la vida que té a veure amb la família i té a veure amb la feina diferent a la de l'home, no dic ni pitjor ni millor, però diferent. És a dir, les dones som les que pensem abans de sortir de casa si el nen té extraescolars, si ha de quedar-se a dinar, aquestes coses són coses molt banals,
però que no tothom té la mateixa capacitat. I quan parlo de no tothom, no home, no dona, no? I és veritat, i és així. I pots esforçar-t'hi, i és el que hem fet a casa, perquè sigui molt equitatiu, no? Però també crec que això hi és en moltes famílies, i per tant aquesta motxilla de responsabilitat familiar, de responsabilitat social, per tant també tens la responsabilitat de fer que tot funcioni, ens la posem molt nosaltres, les dones, i a vegades hem de saber demanar ajuda. Vull dir, és una cosa que no passa res. Que jo he tingut aquest moment, quan els nens eren més petits, d'intentar ser la superdona. Doncs no passa res. No pots ser perfecte en tots els àmbits. Ho has d'intentar, evidentment, perquè l'esforç hi ha de ser per ser-ho. Però, i jo crec moltes vegades que quan parlem d'aquesta motxilla ens la autoposem nosaltres, no?, les dones, aquesta autoexigència de poder arribar a tot arreu de la mateixa manera, no? No sé, és una opinió, no dic que no la tinguem, i la tenim, però moltes vegades hauríem de ser capaces de compartir-la, aquesta motxilla. Que definitivament és buscar aquesta igualtat, no?, en una parella, ja no dic entre home i dona, sinó en una parella. No, totalment. I, esclar, parlàvem que cada cop són més les dones que estan entrant en aquest sector turístic, que estan agafant a poc més càrrecs, però tot i així encara hi ha aquells reductes de dir hi ha un sostre de vidre. Parlem del sostre de vidre que molts cops costa de trencar. Esclar, com a dones, què hem d'intentar fer per intentar accedir a més posicions i igualar una mica més a aquest sector? Jo crec que està molt igualat, realment. Crec que, torno a repetir, aquests últims 10 anys s'ha fet un esforç camaleònic per arribar a aquesta igualtat i més que igualtat, aquesta normalitat, no?, que hauria de ser, no? I per tant, sostres, jo crec que les dones no en tenim cap, en aquest sector, i cada cop menys. Inclús diria que hi ha més dones que estem en el sector turístic, que estem agafant càrrecs importants o que estan agafant nom en el sector que homes. Sí, hi ha molts experts, no?, que són homes i encara els hi falta entrar en aquest àmbit, no? En el sector serveis hi són, però en el sector consultoria encara és la branca que falta una mica més, no? Què ens faltaria? Doncs que se'ns escoltés una mica més, perquè crec que tenim moltes coses a dir. Sí. I aquests espais, suposo, un espai ideal és aquí a Costa Brava Centre amb la Unió d'Empresaris. És un bon lloc, no?, per compartir aquestes opinions. Home, és un bon altaveu. A més, per exemple, la nostra junta, que és una junta, tots són, jo crec que és un equip bastant jove, més de la meitat són dones que liderem aquesta junta i bueno, és poder un reflex del que està venint. No és així a tot arreu, també t'ho he de dir. No, perquè jo em trobo amb tots els presidents de totes les associacions comarcals, ens trobem un cop al mes i no és aquest el paradigma, vull dir, no és el que normalment trobes a les altres comarques, no? Per tant, podríem dir que aquí el Baix Empordà és un cas excepcional, això de que el relleu femení pugi cada cop amb més força. Pues sí, jo crec que sí, potser sí. Tot i així, clar, com podíem fer, ja per acabar, per poder fer extensiva tota aquesta onada, no?, de dones que pugen i que estan ben preparades al final per accedir a aquest sector turístic, com es podria fer? Quina seria la recepta perfecta, per exemple, del que ha passat aquí al Baix Empordà ara mateix, que estem parlant i estem dient que hi ha un gran nombre de dones que estan implicades en aquest sector turístic. Com es podria estendre això a altres zones? Bé, jo crec que la universitat, com dèiem abans, ha fet molta feina. Jo recordo, jo vaig estudiar turisme i el 90% érem dones, érem noies. I
I aquest 90%, doncs, no tots, però la gran part d'aquestes dones estem liderant projectes turístics o liderant activitats turístiques. I per tant, doncs, crec que neix d'aquí. Una mica les beceroles són la part universitària o la part de formació o la part inclús del professorat, no? Jo crec que poder han d'entrar més professorat amb aquest caràcter més de lideratge en femení, que no vol dir que hagin de ser dones, però que tinguin un ideari de que existeixi aquest lideratge en femení. Doncs esperem que així sigui i també doncs, continuar amb aquesta bona tendència aquí a la nostra comarca, a la comarca del Baix Empordà, i també donar-te les gràcies per participar en aquest programa de l'Empordà 2030 que treballem des d'aquí, des de Ràdio Capital. Moltíssimes gràcies. Un plaer, gràcies. Empordà 2030 a radiocapital.cat amb el suport de la Generalitat de Catalunya.